Nosaltres anem a veure, aquest és el 8è procediment de reconeixement extrajudicial de crèdit de l'any 2008, el tercer des que el meu company en Lluís i jo estem a l'Ajuntament. Portem vostès en aquest punt, al nostre entendre, un problema administratiu que necessita solucionar-se amb una decisió política, on es compromet la nostra responsabilitat tant si votem a favor com si votem en contra. En la primera reunió que el meu company Lluís i jo tinguérem a l'Ajuntament, el senyor alcalde es va comprometre a intentar posar remei a aquestes actuacions, argumentant la novetat de la llei i la necessitat de que alguns funcionaris deurien acostumar-se a la nova manera de treballar. Es varen vostès comprometre també en portar un informe del responsable de cada despesa cada volta que tingueren que aprovar un pagament de factures amb aquesta fórmula. La veritat és que els informes estan, però no tots, falta el dels contenidors. D'altra banda, demanarem en comissió informativa que per favor ens enviaren un llistat amb les factures i vostès ens envien la documentació sol·licitada 2 dies abans del plenari sense quasi temps per a poder repassar-les. Entenem que la responsabilitat de govern que vostès ostenten és gran i que necessiten de col·laboració donada la minoria majoritària de la que disposen. Compromís està i estarà per la llavor de donar estabilitat al govern del poble, però no a qualsevol preu. La tasca d'oposició també necessita de la informació necessària per al seu funcionament, així que demanem una vegada més que la documentació que facilita l'equip de govern estiga disponible, completa i en temps suficient per a la seva avaluació. Nosaltres, per la nostra part, aplicarem el sentit comú i ens abstindrem perquè els proveïdors puguin cobrar i perquè l'Ajuntament no tingui un major cost en forma de demanda judicial.